Hola a tots i benvinguts als vídeos de la Fampa. En aquests vídeos intentaré oferir-vos alguns xicotets consells i tips per a fer que aquest confinament resulte el més agradable i fàcil possible. Jo soc Suni Marmaneu i duc 6 anys ajudant a moltes famílies des del meu centre psicopedagògic en Borriana. Activitat que compagine, com molts de vosaltres sabeu, en xerrades i formacions en la Fampa. En primer lloc, hem de ser conscients de que és una situació nova la que estem vivint. I així hem de transmitir-lo als nostres fills. Però recordeu, hem de transmitir-lo des de la calma, no des de l'angoixa, la preocupació, el malestar, el mal humor, perquè si els nostres fills veuen que nosaltres ho transmitim des de la calma i des de la tranquil·litat, ells se sentiran segurs, se sentiran tranquils i calmats. I és molt important. En segon lloc, hem d'establir unes rutines i unes normes totalment noves i adaptades a la situació. Però aquestes rutines i normes no les podem imposar a base de crits i de càstigs. Si no recordeu, quan algun cop en la vostra vida, o bé vosaltres o bé a vosaltres, vos han imposat normes a base de crits i de càstigs. Intentem recordar. Va funcionar? En tercer lloc, és molt important, és una de les activitats, un dels tips que sol fer referència en totes les meves xerrades, és empatitzar en el comportament dels nostres fills. Molts cops ens preguntem per què criden, per què s'enfaden, per què no es fan cas a la primera o a la segona o a la tercera. En lloc de preguntar-nos el per què, hem d'empatitzar en el seu comportament, hem de posar-nos en el seu lloc. Sols si ens posem en el seu lloc podrem connectar emocionalment amb els nostres fills i des d'allí sí que podrem parlar en ells.